Barry of Arrakis, now one is from Sorrentus, he's from Italama, you want to say he doesn't exist. He estaba, estaba muy gentil, básicamente gent del sur de la península, i gitano. Això és un carrer, el seu rostre, el que és. Es veu bé, avui, us diu una cosa una mica.